que si pots venir tant matí com tarda, jo t'aconsellaria que agafessis l'horari sencer. Només m'estic informant, És que, mira, ni que sigui per tapar la mala consciència, ja... Fas ben fet, clar que sí. Aquest és el primer pas, Primer, informar-se, després apuntar-se. Ja. No, és que tinc les lumbars fetes pols i sempre m'han dit que el pilates que m'aniria a la mar de bé, però no sé, sempre m'acabo fent enrere. És que em fa una mandra. Però és veritat que va bé, Per les lumbars, les cervicals, el to abdominal, la força... Tothom en queda encantat, Tothom. I tu? Jo... A mi m'ho diuen. Molt bé. Soc igual de desastre que tu. No em faig mai. Mira que treballo aquí, O sigui que pitjor encara. M'encanta. Avui dormiré tranquil·la. He conegut una persona més desastre que jo. M'encanta. Molt bé. Perdona. Ui, para ja, para. Sempre em fa igual, sempre. T'he fet esperar molt. No. Estava aquí informant-me sobre pilates. Potser l'any que ve m'apunto. És la Neus, la meva germana. Perdoneu. Ai, doncs escolta, si t'apuntes abans d'un any, jo no et cobro la matrícula. Mira, doncs potser m'ho penso. Home, per la germana del Francesc, el que sigui, Que la Sílvia és una de les meves millors amigues. Sí? Sí. Moltes gràcies, Eva. Ho saps, no?, que feu molta ràbia. Si no fóssiu una parella tan moníssima, jo us mataria. Sí, he tingut molta sort de trobar la Sílvia. Coi, i ella de trobar-te tu. Escolta, mira, el Francesc és de tan bona aposta, que és tan, és que sembla tret dels pastorets. I és intel·ligent, és bona persona, és encantador. Que és burra. Què? Sí, m'ha descrit perfectament. I tant. Escolta, però la meva amiga també, No ho sé jo, perquè no la conec encara. No la coneixes? No. No, tot arribarà. Tot arribarà, sí. Tu ara m'acompanyes a comprar roba i si m'ajudes a triar bé, m'ho pensaré. Això espero. Vinga, va. Adéu. T'encantarà, ja veuràs. Sí.